Anem a aterrar totes aquestes paraules, tota aquesta poesia i anem d'alguna manera des dels nostres espais aplicant a la nostra quotidianitat tot això que estem dient d'una forma activa, amb presència i amb transformació, que les paraules les puguem caminar. I per fer-ho hem convidat també a una persona que ens ajudarà moltíssim a anar aterrant tot això. És una persona que es diu Albert Girona, que és músic, que és cantautor, que als 15 anys de fet ja va començar a cantar en grups de rock, que està tocant també amb el quartet de Bianya. I als 20 anys va dir, saps què? Als 20 anys, ojo, als 20 anys va dir, pillo la guitarra. Amb aquest moviment vaig començar a veure que l'Albert Girona també havia participat en un programa a Ràdio 90 fa molts anys, fa més de 15 anys. Tenim fotos d'aquell moment, tenim l'àudio d'aquell moment, ja t'ho passarem. I ens ha fet molta il·lusió tornar a tenir aquí a l'Albert Girona, que ens ajuda a connectar amb la terra i a connectar amb la natura també. Així que, mentre fem aquest canvi de cadires i potser ens agafem alguna cosa per veure, escoltarem el seu tema Tard, i anirem, Nuri, posant les cadires a lloc. Moltes gràcies. Ràdio 90 sempre ha tingut un segell propi, allò que fa que en el dial se'ns reconegui sense que calgui veure la freqüència. Un so que s'ha mantingut al llarg del temps. Ara, a més, ens pots identificar a l'RDS del teu receptor i pots saber quina cançó o programa està sonant en tot moment. Aquesta és la Ràdio Resistència. Ràdio 90, la ràdio de la Garrotxa. Lliure, cultural i connectada al món. La ràdio dels que escolten. L'esperança la convida a morir. Albert Girona, bona tarda, com estàs? Bona tarda, ja seria tarda. Sí. Ja seria tarda. De fet, jo he triat aquest tema Tard per una qüestió del nom i del títol de la cançó. Anem tard, sí. Anem lents, però anem a bon port. Avui volem arribar a bon port, Albert, i per arribar a bon port necessitem música. Sí, necessitem que ens ajudis a connectar amb la terra, aquesta terra que és la teva, sí? I que ens ajudis a connectar amb la Garrotxa, amb l'Empordà i, evidentment, també que ens expliquis una mica qui ets. L'altre dia et trucava i dic, ostres, explica'm coses, qui ets, què fas, tal, no? I de cop i volta me'n vaig adonar que ets una persona de les més utòpiques amb les que he parlat últimament. Ets un utòpic. Utopia vol dir els bons llocs. Feliç, utopia lloc. Sí? I entenc que dins de la teva trajectòria vital has anat caminant cap al que tu consideres aquests bons llocs. Sí? No ens agrada posar etiquetes, però... Però me'n vas a posar una. No, vale. No. Et vaig a dir, o et vaig a demanar que te la posis tu. Posa't una etiqueta que et defineixi com a músic, cantautor i utòpic.
O sigui, crec que vaig començar a fer aquest tipus de cançó bàsicament per dues coses. Jo crec que quan comences a escriure cançons, no? Escriure sobre el que sents en aquell moment. És difícil escriure sobre coses que realment no sents, no? Llavors jo tornava de Barcelona, era un moment crucial, no? Aquest moment de tornar d'allà i dir, bueno, cap on vaig, no? I va haver-hi una crida molt forta d'anar doncs, un altre cop a la natura, un altre cop a la vida rústica, per dir-ho d'una manera, i això em va obrir en aquell moment doncs, poder crear totes aquestes cançons. Per tant, l'etiqueta musical en aquell moment seria de connexió, no? Una altra vegada, i també de voler fugir molt d'estereotips, sobretot a nivell de lletra, no? Que dic moltes vegades, totes les lletres parlen d'amor, sembla, no? En un món que tot volta al voltant de l'amor, que està molt bé, l'amor és molt bonic, però que hi ha altres coses i que sembla que les oblidem a vegades en la música, no? I que o estàs en llocs molt concrets o sembla que el que se sent, doncs ara que estem a la ràdio, no? Doncs per la ràdio sigui com aquest monotema, no? D'amor i ara molt de sexe, no? Molt sexualitzat. I de cop era com dir, hòstia, aquell moment vaig pensar, vull transmetre això, no vull transmetre altres coses, el que sento per la terra, per la natura, que estic veient cada dia ara que estic aquí visquent a la Masia, no? I aquí va començar com fent aquest tipus de cançó. Fem un passet enrere, perquè m'estàs dient que vas començar a inspirar-te per escriure sobre les temàtiques que ens estaves dient ara des d'aquest punt d'enyorar, de trobar a faltar la terra, no? Estaves a Barcelona, que és casa meva, diguem, jo soc del barri del Guinardó, de Barcelona, i puc entendre què passa quan deixes aquest espai i te'n vas a viure allà i de cop i volta aquesta pulsió creativa a través de la lletra i de la música et fa, doncs, connectar amb aquesta necessitat de tornar a la terra, de tornar a vincular-te, però no només a través de la música, també a través d'altres formes. Sí, va ser de... Vas tornar a tope, arrel. Sí, va ser d'estar allà, a més amb un ambient molt, ara que parlaven del capitalisme, molt capitalista, estaven treballant amb empreses, vull dir que, bueno, era molt estressant, la veritat és que va ser el moment del canvi aquest, i sí que és veritat que, clar, jo enyorava això aquí, no? Tornava, la gent em deia, no, és que jo visc a la muntanya i vivíem per allà Collserola, no? I pensava, bueno, la muntanya, clar, sí, vale, no t'ho acabo de comprar molt, jo d'on t'he vist, no? Per mi era, clar, és que era com, recordava els torrents aquí, aquestes imatges selvàtiques que tenia al cap, no? Dels racons inhòspits i humits de la Garrotxa, no? I pensava sempre en tornar. I un cop vaig tornar, sí, vaig tornar a lo grande, o sigui, vaig tenir molt clar, vaig agafar la Masia directa i va ser com recuperar, no? Jo i la meva família no ve de pagès i va ser com tornar, doncs, vaig aprendre a fer hort, vaig a preguntar a gent, vaig a cases de pagès, vaig anar amb gent gran, ensenya'm a matar un pollastre, com es mata un pollastre? Jo vinc de Barcelona, no sé, no? Jo vaig a comprar al súper, no? Ara que dèiem, i, bueno, doncs anar un dia amb persones, no? Anar a cases i que t'ensenyessin i haver de fer aquest procés una altra vegada per tornar una mica a l'arrel, no? I dir, bueno, doncs intento ser el màxim autosuficient que puc. Vaig agafar cabres, vaig agafar ovelles, vaig agafar tot el bestiar que tenia i el canvi va ser, clar, radical d'un dia per l'altre, no? Per això deia que ets utòpic, perquè estàs caminant a aquests llocs del bon viure amb tot el que significa caminar un somni, que és bàsicament la responsabilitat de fer-te encàrrec, perquè no crec que sigui fàcil matar un pollastre, fer formatges, cultivar, sostenir una masia, custodiar el territori, que també n'hem parlat avui aquí, i a més, fer música. Jo no sé... Faltaven hores aquell moment, sí, encara en falten, però llavors em faltaven moltes hores. A més, treballava per poder pagar la masia, evidentment tot això era per consum propi, i bueno, va ser moments de molta feina, però alhora també de molta obertura, a molt de coneixement, a molta obertura també, ja et dic, com aquesta connexió, no? De començar a mirar d'una altra manera les coses, no? Potser quan jo estava aquí amb 15-16 anys no havia tingut aquesta visió del que ens envoltava, no? Sí que m'agradava caminar, sí que m'agradava, però el que dius tu, no? Sents part d'allà, jo em sento part, jo a casa meva, que encara hi soc, no?
és casa meva, vull dir, em sento part d'allà del territori, el bosc me'l sento no meu, perquè no és aquesta paraula de propietat, però sí que em sento part d'ell, no? I de cuidar l'espai, no? Doncs, parlant del bosc, ens faries un tema així en directe, un d'aquests que parla... A veure, havia pensat, ja que parlàvem d'enyorances, doncs de fer precisament el tema l'enyorança. És un tema que parla explícitament, no hi ha metàfores aquí, parla explícitament de la Garrotxa i l'Empordà. L'Empordà per mi és l'altre, el lloc de mar aquest que parlem, no? Perquè la meva àvia era de Cadaqués, d'una masia del Cap de Creus. Llavors he tingut sempre molta connexió amb allà, moltes de les meves cançons parlen del mar, i llavors vaig confusionar una mica l'enyorança que sentia tant de la Garrotxa com d'aquest espai del Cap de Creus, no? Del mar, i vaig fer aquesta cançó que es diu L'enyorança, que farem ara. Doncs, Albert, endavant. Moltes gràcies per pujar al vaixell d'Utopies, per arribar tant d'hora i presenciar tot el programa que hem fet al voltant de les cooperatives de consum agroecològic a Catalunya, al voltant de la pagesia, al voltant del territori, també. I gràcies també per parlar-nos de la terra, d'aquesta Garrotxa que tant estimem, i del mar, perquè nosaltres som un vaixell i ens movem pel mar, pesquem, tirem la xarxa. Avui t'hem pescat a tu i a totes aquestes persones que estan per aquí. Cada cop igual t'hem dit, ostres, Déu-n'hi-do la pesca d'avui, ha vingut la gent d'Orelladors, que és on ens vam conèixer. Per això deia que és important la trobada física, és important posar-se cara, però també és important conèixer una miqueta més de totes aquelles persones que fan coses que ens fan caminar cap a aquest bon viure. I tu ho fas a través de la música. Endavant, Albert, quan vulguis. Si algú se sap la cançó i vol acompanyar els coros, doncs benvingut serà, vale? Penso en la meva terra, encara sembla que puc notar l'olor de molsa humida, de pi d'alzina, de roure i de faig. I què puc fer? No ha marxat l'enyorança amb el temps. Trobo a faltar la Garrotxa i l'Empordà. Penso en tu, donzella, sentats a l'herba, els cabells ballant, amb la dolça tramuntana que mou la mar blava i els camps de blat. El sol il·luminava entre les fulles, entre ocells violant, nosaltres jugant com canalla, corrent entre els arbres donats de la mà. Què puc fer? No ha marxat l'enyorança amb el temps i trobo a faltar la Garrotxa i l'Empordà. Penso en les muntanyes, roques escarpades i rius engorejats, on els mussols entonaven amb melancolia cants de soledat. I el foc que acompanyava les flames dansaven fent-me imaginar, mentre l'àvia contava rondalles de fades, històries del mar. Què puc fer? No ha marxat l'enyorança amb el temps. Trobo a faltar la Garrotxa i l'Empordà, la Garrotxa i l'Empordà, la Garrotxa i l'Empordà, com tants altres que varen marxar, somiant un dia en poder tornar.
Em declaro fan absoluta d'aquest tema. M'encanta, perquè a més m'emociona d'una manera. Mira que jo sóc del Guinardó de Barcelona, m'estimo la Garrotxa, ja és casa meva, considero. M'he de posar una mica més les piles amb el tema de la connexió amb el territori, de totes aquestes altres maneres que tu també fas, Albert. Però és una cançó que ens transporta aquí i que ens fa connectar amb el que necessitem, que és amb el lloc on vivim. Gràcies també per convidar-me i per estar aquí. Ostres, és que ara li demanaria un altre tema, saps? El que dius. Albert, m'ha arribat que tens un disc, que jo no l'he vist aquí. Sí, els tinc aquí a la motxilla ara. Home, la motxilla no. Home, treu-los, que avui es tracta de que les persones també puguin recolzar els projectes que fem, de la manera que es pugui. Jo me'n quedo un, ja t'ho dic, i les persones que vulguin un disc que s'acostin aquí a la taula. Albert, a veure, explica'ns com ho fem per veure't en directe. Què hem de fer per veure't en directe? A veure... Si hem de fer alguna cosa, fem demà. Què hem de fer? A veure, poder seguir-me a l'Instagram, poder seria, que potser quan a vegades pengem coses. Amb el Quartet de Bianya tenim també l'Instagram, que és el Quartet de Bianya. Ara toquem el dia 4 al Cafè Art, allà al carrer Fontanella. Al vespre tocarem allà, vull dir que és un altre estil, allà fem potser més... swings, però fem cançons boniques també, si voleu veure'm. Es pot seguir també les cançons que faig a l'Spotify i això, i per aquí, pels canals, per les xarxes, més que res, saber per on te toco o així. Doncs aquí a Utopies, al vaixell d'Utopies, el que fem és comunicar-nos per les xarxes socials aquestes d'Instagram i tal, però ens agraden molt les xarxes de pescar, que són aquestes que tirem avui, no? Tirem aquesta xarxa de pescar i aquesta canya de pescar. Portem ja gairebé 2 hores de programa, Núria Aguilar, Déu-n'hi-do, entre una cosa i l'altra, i agrair-te, Albert, que hagis vingut, que ens hagis acompanyat en aquesta navegació, també a totes les cooperatives que han vingut avui, la gent de la Manduca, de Keres Buti, la gent de l'Artiga, evidentment, la gent de la Fresca, la Manduca, ara no sé si les he dit totes o no, però gràcies per venir, gràcies a Artiga per acollir-nos i... Ens fas un últim tema i marxem? És molt flipe. Sí. Vale. Doncs tenim el super gustasso d'acomiadar-nos amb una altra cançó del cantautor de Bianya, Albert Girona, i amb la veu de la nostra productora estrella, que és la Rosa Sans, comandant aquest vaixell des de dalt de tot. Agraïment immens Marta Molina, Núria Aguilar, Víctor Garcia, de l'equip d'Utopies, i a totes les comissions, sobretot la comissió de dinamització de l'Artiga, que ha estat aquí des del primer moment habilitant aquesta sala d'aquí a l'Artiga per poder fer aquest programa de ràdio. I bé, jo abans de marxar i d'escoltar l'Albert, quan has fet referència de que a Ràdio 90 va venir a tocar en directe, justament... Ell fa 15 anys d'aquella foto. No, 10. Era 29-30 de setembre del 2015. En Jordi Zapata. Sí. I de fet volia recordar això. Volia recordar aquest moment que vam pujar al programa La Fera dorm aquesta nit, on buscàvem calmar-nos, i ell i en Jordi Zapata, components del Quartet de Bianya, doncs ens van fer un repertori des de versions de la Pat Metheny, el Nature Boy, el Summertime, i volia recordar això als oients de Ràdio 90, que vagin a la pàgina web radio90.org i trobaran el podcast número 3 de La Fera dorm aquesta nit, amb aquest programa cantant en directe l'Albert Girona, i m'agradaria recordar, i per acabar, com aquest tema del Nature Boy, la cosa més important a la vida, Albert,
és estimar-se i estimar i sentir-se estimat. Doncs això, amor immens a tota la gent que esteu aquí, a tota la gent de totes les cooperatives de consum agroecològic de Catalunya i del món en general per aquesta consciència que posem a l'hora dels bons llocs, del bon viure, que és la vida. La vida és un bon lloc i un bon lloc per viure i per sentir-nos connectats. Utopies a tope. Visca les connexions, les aliances i els moments de trobada, que és el que ens agrada. Fer ràdio en viu i en directe. Gràcies Ràdio 90, també sempre per estar a les nostres vides i per seguir existint. I Utopies Forever. Marta, gràcies. I Albert Girona, un plaer immens seguir la teva trajectòria, comprar el teu disc i venir a veure't en directe. Gràcies. Bé, doncs faré el tema que posa el nom al disc, que és El lloc. Així és una versió una mica acústica. És un tema que no parla tan explícitament, però crec que s'entén el missatge dels llocs i de la màgia d'aquest territori. Allà dalt a les muntanyes hi havia un lloc secret que tothom en parlava, mai ningú no hi havia set. En deien les llegendes, sol s'hi pot buscar la mort, doncs era lloc de dimonis i bruixot. Seguint les torrenteres, endinsant-se dins del bosc, buscant les fondalades, buscant el racó més fosc, entre roques humides, entre arbres cargolats, hi havia un camí mig amagat. Seguint-lo entre la boira, enmig d'un silenci estrany, el camí s'estrenyia entre parets i estimballs. Allà una vella arcada sota la vegetació senyalava que s'havia arribat al lloc. I un cop es creuava tot començava a canviar, doncs ja no hi havia boira, tot era nítid i clar. Moria el silenci per donar pas als cants de llops solitaris udolant. Cantaven melodies que feien arribar a la lluna i els astres, els boscos i els prats. Els animals corrien en sentir el reclam, com si fossin esperits errants. Creixien mils de vides, cada dia en sortia el sol, com ombres silencioses entre l'herba, entre els matolls. Éssers de fantasia, éssers tan petits, éssers que brillaven de nit. Sals d'aigua cristal·lina, basses plenes de tritons, de bestioles que sortien a les nits de llamps i trons, d'estranyes criatures que restaven esperant, amagades dins de les profunditats. Les llegendes eren certes en el fons, doncs encara que no hi haguessin ni follets ni unicorns, la màgia que habitava el lloc en tot era present, en l'aigua, en les fulles i en el vent. En l'aigua, en les fulles i en el vent. En l'aigua, en les fulles i en el vent. El lloc és l'essència, és el bri d'herba més petit, són totes les estrelles, l'espai infinit. I és la mort i la vida lluitant a cada instant, sota la llum i l'obscuritat. Sota la llum i l'obscuritat. Sota la llum i l'obscuritat. Doncs ara sí, moltes gràcies per venir a aquesta navegació. Hem encès un foc quan hem començat aquesta ràdio d'avui. És el moment d'anar apagant els focs i anar caminant la paraula, que és el que ens toca. Moltes gràcies.
Utopías, lugares del buen vivir.